Si han quedat a 50 segons de l'ACB, l'any que ve no hi pot haver altre objectiu que intentar pujar a ACB. Sí, como otros 8 o 10 que lo van a querer hacer. Si hemos llegado y nos hemos quedado tan cerca, pues el año que viene queremos no estar tan cerca, sino conseguirlo. El bon rendiment del Palma a la segona volta, el play-off contra el Granada i a la Final Four ha sorprès alguns, però no l'entrenador. Félix Alonso va més enllà. Nosotros teníamos la capacidad, teníamos equipo para llegar hasta donde hemos llegado y teníamos equipo para poder haber llegado un poquito más lejos. Bilbao va ser al final d'una temporada, però la primera pedra de la següent. Una temporada en què la continuïtat serà una de les principals virtuts del projecte. Per començar, Iberojet segueix apostant fort. Tenir aquesta garantia d'aquest sponsor a dia d'avui és importantíssim. Com tots sabeu, els altres anys, a dia d'avui encara no sabien ni si tindríem sponsor. Però no basta amb un patrocinador. Perquè l'ACB sigui una realitat, s'ha de créixer en tots els àmbits. De tenir més socis l'any que ve, han de tenir més sponsors, els sponsors que teníem han de portar més dobbers, perquè si no tampoc també serà inviable fer un equip com els que hem fet enguany. La intenció és que la base de l'equip sigui la mateixa. Quintela ja ha renovat i la continuïtat d'Àlex Hernández sembla factible. Una altra història és Fran Guerra. El canari té contracte amb el Tenerife, que ja li ha comunicat que compta amb ell. Soy muy honesto, el sitio de Fran está en la CB, no está en la LE. Ojalá hubiera sido el sitio de Fran en la CB con nosotros. Para mí sería muy egoísta poner en el compromiso moral a Fran de que continuara un año más con nosotros. Si se diera esa circunstancia, para nosotros sería estupendo porque es un jugador determinante. Al club també li interessa que quedin jugadors com Joan Tomàs, Carles Vivià i Boris Barak.